La fira és el punt de trobada de la ciutat després de la primavera. És on ens trobem les activitats econòmiques, les ciutadanes, totes les associacions, amb la mostra d'entitats, i l'agricultura, que és l'element tradicional. I jo crec que el que hem de començar a acostumar-nos és que sempre hem parlat històricament de l'agricultura com un element del passat, com un element tradicional. I jo crec que d'aquí en endavant el que hem de parlar més és de l'agricultura com un element de futur. Això és el que també es mostra en aquest stand, de totes les oportunitats que genera la tecnologia, l'aplicació de la tecnologia al camp per garantir sostenibilitat i per garantir també productes quilòmetre zero. Per tant, és una fira molt pensada pels ciutadans i les ciutadanes per gaudir amb la mostra gastronòmica, amb els comerços de la ciutat i també la pagesia, i sobretot també per pensar en aquest futur de la nostra agricultura. És un moment esperat, com cada any, i que es fa doncs, aquesta fira, que jo diria que és el ressò de tota la pagesia, un dia assenyalat, a la Fira Sant Isidre, que don a una vegada a l'any poder veure aquestes paneres que fem de concurs exposició, donem a conèixer també aquestes famoses paneres, jo diria famoses paneres també artístiques que estan il·luminades, estan mecanitzades. També és el moment de que aquesta fira és la trobada amb el gremi d'hostaleria, també amb la xarxa comercial, que també ens acompanya des de fa 21 anys també a les entitats culturals, que això respon pues, al final que dona el mirall de què és Viladecans avui dia amb totes les activitats que s'estan fent. Doncs per nosaltres, per al Gremi d'Hostaleria de Viladecans, la Fira de Sant Isidre el que suposa doncs, és un escaparat prou important per posar de manifest quin és el nivell de la cuina de la nostra ciutat i el nostre compromís envers a la pagesia i al producte de proximitat. Som uns afortunats, doncs, no només de treballar a Viladecans, sinó afortunats de tenir un parc agrari que ens produeix i ens aporta una sèrie de productes que fan que poguéssim, que tinguem la possibilitat de fer uns plats sensacionals. Bueno, pues venimos aquí a la Feria de San Isidro a dar un poquito a entender nuestra enfermedad, la enfermedad que tiene nuestra niña. Y bueno, somos muchas asociaciones, nos apoyamos todas mucho, la verdad que es nuestro primer año. Es interesante porque viene mucha gente para preguntar que... Bueno, porque todo el mundo cuando viene, pues todos han tenido un 600 o han tenido un 2 caballos y se ve la nostalgia de recordar los años 60 y 70. Y es interesante porque nos relacionamos con el resto de entidades, es una manera de conocernos y a fin de cuentas proyectar Viladecans, que es de lo que se trata, entre todas las entidades, de tirar adelante. La Feria de San Isidro sirve para ver una visualización de las entidades que vemos y asociaciones que vemos aquí en Viladecans. Nos sirve para darnos a conocer a la gente, para tomar contacto, para conocernos unos a otros, para poder después tomar relaciones de intercambios. O sea, es una muestra que sí que sirve a nivel asociativo, sirve mucho.